Què saps per aquí? Que ja em toca migdia i encara tenen enxovada i llest perquè s'ha refredat. Bé, deixa'm-nos fer, ara no és hora de sopar. No, ara és hora de dinar. Ui, què pensen sol dinar quan estem a punt d'obrir subunitat una nova carnisseria? Una carnisseria, pareta. Deixa d'anar, que eres prou bastant els animals. És un mal negoci. Ala, arruix. No torni. Que s'ha de Totes corren. que apareix que de dramàtic. Ciències són matemàtiques, què feim? Quina massa posant. Com un quiló ni entre molts de mosques. Que pot pegar una mosca? N'hi ha que són molt pesades. Posa 50 centèsimes de gram. Per 50 centèsimes de gram, 0,25 mil·límetres. Ja està, és ràdio. I del centre de gravetat de les caixes de mosques estic poc a veure. 2 metres. Cosa d'això. Amplitud d'onda per 2 metres de radi, 10 centèsimes de mil·límetre. Preparats. Un moment, és necessari que mos recreem meditant la grandesa d'aquest acte. Continua la nostra obra i aquestes mosques estan cansades d'esperar. Mosques, oh mosques, eines anònimes de la revolució científica. Perdona-mos, perquè no sabem el que mos fem. Pec tirada. Ale, ja és. Tira! Mortes. Mortes! Quin trió! No n'hi ha tanques per on Qui engis! se cridassi? Viva la Pepa! Això és un pin molt prestigi, però no de res de clàssic. Forçosament t'ha de ser clàssic. Com més clàssic millor. Ja està. Eureka! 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 No t'entusiasmis tant, que tant no vol ser ningú. Faré venir una pareta. Pareta! No ha de saber la gasta d'escolta. Que cridaven. I massa. Que els he de servir el sopar, el berenar o el dinar. Calla i escolta. A la 1, a les 2 i a les 3. Eureka! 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 Esteve, deixa'm ser eureka, que això ja no és un crit, això és un escàndol que vas sentir. I no ja ho saps, quants historiadors te demanin el que cridaven el germà Revinxo davant d'una dotzena de mosques mortes, tu has de dir Eureka! Te'n recordaràs? A la vez, i no gastis mentre el pes en flet.